Per les notícies que ens arriben des de les Corts Valencianes, en aquest 931 dia de pandèmia i 218 d'invasió d'Ucraïna, el Botànic exhibeix unitat i optimisme per enfrontar les eleccions de maig de l'any vinent. Millor que sigui així, que no anem a remolc del que diga o desdiga la bancada de la dreta i de l'ultradreta. El calendari cívic a més marca la jornada d'avui com el Dia Internacional del Dret a Saber, i és per això que convé mostrar sempre les cartes i que ningú s'avinga a engany. Cadascú és cadascú, i com diria Llúcia Caram, fa cadascunades. I és per això que convé saber qui som i què és el que fem en cada moment. Avui també és el Dia Internacional pel Dret a l'Avortament, i convé tenir-ho en compte perquè afecta massa dones d'arreu el planeta a les que se'ls nega aquest dret.